Fricandó de tonyina. Sí, és una cosa... Ho dius com va, això és moment, això és fàcil. Sí, molt fàcil. A veure. Molt fàcil. A més a més, no és un invent del tebeu, no és una cosa que diguis, això és un plat meu, no? Això ho trobareu en molts receptaris, i és una cosa que té... És a dir, la tonyina sempre s'ha dit que és una mica el bou del mar, per entendre'ns. És més un tipus de carn, que dius, home, això és peix, és carn, eh? Sí. D'acord, Sí. Aleshores, permet un altre tipus de coccions, evidentment des dels crus, dels sushis i tot això, fins en aquest cas jo sempre recomano que no estigui excessivament cuita, però bueno, en fi, en aquest plat doncs s'hi pot permetre. És a dir, que tingui un punt de cruesa. Un puntet allà rosadet, no de cru, un puntet rosadet, perquè això no deixa de ser un guisadet i per tant, home, que no sigui massa passada de voltes perquè després et resultaria una mica estupenca, no? Per tant, què necessitarem aquí? 4 persones, doncs 4 rodanxes maques de la millor tonyina que pugueu, que us la tallin més o menys d'un parell de dits de gruix, allò com si fos un entrecot, per entendre'ns, Tu ho salpebres, ho enfarines i ho fregeixes amb una mica d'oli d'oliva. No cap quantitat enorme, però una mica fregit. No cal que agafi massa color, només que la farina se li quedi ben enganxada, ho enretires, i aleshores amb aquell mateix oli tu faràs un sofregit amb força ceba, posem per cas, per 4 persones. Doncs 2 cebes, que tu no tens ganes de picar-les, aviam si em tallaré, aviam si no sé què, que no tens un aparell d'aquells que queden trinxadetes, doncs agafa el mini-pímer, que és l'eina d'on Basté de sempre, el Salvador, talles aquest parell de cebes, un sol tomacó d'aquests de sucar petitot, i tot això ben trinxat i ben triturat amb un granet d'all. Res més. Ho trinxes, ho tritures tot... I cap a la paella. Cap a la mateixa paella o mateixa cassoleta on heu fregit la tonyina, que vagi fent tranquil·lament en allà i fas un sofregidet. Entesos o no? Sí. Què hi has de fer després perquè sembli un fricandó? Coi, res més, tirar-hi un parell de dits d'aigua, tirar-hi uns moixernons secs, unes carreretes seques, diguem-ne, ja deixatades, esbandides amb una mica d'aigua, les poses allà dins que faci una mica de xup-xup, tires una mica de sal i pebre, i afegeixes la tonyina, la farina de la tonyina, diguem-ne, d'anar lligant aquesta mica de salseta, i ja ho tens el plat fet. Un petit truco que a mi m'agrada molt ja per fer el mateix fricandó. Quan feu el sofregit, quasi a l'acabar, un pensament d'anís. Però un pensament, no se us en vagi la mà. De fet, un pensament d'anís. Per comptes d'aigua s'hi pot posar vi o millor no ho fem? No, aigua mineral i sobretot amb la quantitat apropiada, no el fotis en allà perquè si no no en lligarà res allò. Ara digues farem una sopa, no, una piscina no, un parell de ditets allà, just perquè tu t'imaginis que et cobrirà la tonyina, que facin aquella mica de xup-xup i tu tens un fricandó de tonyina extraordinari, més senzill. Ja m'esforço en fer coses senzilles, però a vegades passo vergonya i tot perquè sembla que les faig massa senzilles, Què va, home, què va? Què no he vist? No, jo estava prenent nota. El tomàquet, el pelem o no? És que estava pensant. Ara no sé si l'hem de treure la pell o no. Sempre que puguis peles el tomàquet. Escaldadet. Mira, doncs bona pregunta. Bona pregunta. Però el tomàquet jo l'escaldo i el pelo, sobretot quan és a l'època de l'estiu, per menjar-me'l cru, per entendre'ns. Si tu vols sofregir d'aquesta manera, no et trobaràs cap pallofeta massa excessiva. És a dir, que si no el pelem no passa res. Si no el pelem no passa res. I el del pímer que ho dic, és veritat, és senzillament tu... Escolta, el resultat final del sofregit serà el mateix. Si tu tens la paciència de que allò vagi fent. Ara, sempre, i amb el fricandó amb carn exactament igual, quasi tot ceba i molt poc tomàquet. I el pensament d'anís. Perfecte, Fermí.